Sí, jo només volia remarcar que ha hagut una errada, ja que en comissió Compromís afegirem a la moció i passa a ser de totes i Compromís, que quede constància en l'acte que la moció s'aprova recolzada per els partits que siga, però presentada per Compromís i totes. I bueno, simplement dir que gràcies per la proposta, sí que farem una esmena i se va acceptar per part de totes, s'aprovà en comissió i bàsicament l'esmena era estem d'acord en el contingut, creiem que és necessari fer aquestes actuacions, especialment en períodes de festa. Crec que tots tenim molt recent, per la sentència, no per la proximitat dels fets, el tema de la manada i per tant considere que hem de ficar tots els esforços que puguem en poder evitar que les festes siguin una excusa per a cometre delictes sexuals. I l'esmena que vam presentar bàsicament era perquè considerem que un projecte tan important ha de portar una consignació pressupostària afegida i per tant s'ha acceptat i així s'aprova recolzada per nosaltres també. Gràcies.